Per dir-vos que interessant que el nostre compromís és de treballar el contingut de les xerrades que estem gravant, intentar transcriure-les i intentar, ja que no hem tingut gaire temps per treballar els continguts que s'han anat sortint, doncs encarnar els continguts i una mica que siguin progrés per totes. Doncs el tema de la xerrada en aquest cas és una mica el tema de... Bueno, ara em recordo el company que porta les xarxes, que si voleu tuitejar, ho feu amb el hashtag. Idees futur. Gràcies. Idees futur. Que bueno, ara les companyes parlaran, doncs, és una mica en el mateix tema. Però, en aquest cas, és des de la perspectiva de una mica les lluites populars. No? Quina relació establim des de la perspectiva de la gent que fem lluita institucional amb la gent que fem, no? Lluita al carrer, i a la inversa, que intenta construir una agenda comuna entre els dos, costats. Si no, ens ho deixem més amunt de parlar amb nosaltres. Moltes gràcies. Bé, bon dia a totes. Jo crec que farem algunes reflexions que hauran estat anticipades o que són compartides amb la primera taula, tot i que fos espai municipalista i es podria pensar, doncs, que té poc a veure amb altres nivells institucionals o la reflexió que es fa des dels moviments, però jo crec que hi ha una part de l'agenda de reptes o de debilitats o de límits que són compartits. En primer lloc, dic que la reflexió que fem entre la relació, el binomi o la confrontació o l'encaix o el que sigui entre moviments populars i institucions, nosaltres com a mínim podem fer la reflexió en relació a institucions municipalistes i àmbit autonòmic, perquè hi ha altres nivells institucionals, segurament molt més poderosos a nivell competencial que aquests dos nivells, que nosaltres d'una manera no coneixem. I per tant, quan parlem de la reflexió des de les institucions, que tinguem al cap que nosaltres, per exemple, no estem en institucions europees, no estem en institucions estatals i per tant ens movem a aquest nivell. I de l'altra, que quan parlem de moviments populars, jo crec que parlem de moviments populars per no haver de fer l'esforç de definir què són els moviments populars i fer veure que tots ens entenem en relació al que estem dient. Segurament podríem aprofundir en el debat de què estem considerant en aquest moment moviments populars o com han evolucionat els moviments populars i com si tots entenem el mateix quan aportem, no? Doncs aquesta nomenclatura. En tot cas, perquè ens entenguem des d'on com a mínim jo faré l'aportació, moviments populars serien aquells en els que d'una o altra manera l'esquerra independentista en totes les seves expressions hi participem amb més o menys intensitat. Seria estrany que poguéssim parlar d'un moviment popular en el que nosaltres no hi som de cap manera o en som absolutament abstents. Per tant, una mica el paràmetre seria aquest. No? En primer lloc, i perquè a mi se'm va demanar sobretot que fes la reflexió del que havia estat la nostra experiència en la passada legislatura autonòmica, com recordareu, la legislatura de la CUP bona, i la relació que vam establir en aquest moment amb l'àmbit dels moviments. No? Però unes breus reflexions respecte a l'arquitectura institucional per després passar a parlar específicament del capítol dels moviments populars. En primer lloc, recordar que nosaltres tenim una arquitectura institucional en la que en el seu disseny expressament es defineixen els partits polítics com l'actor a partir del qual vehicular la participació política. Hi ha altres maneres de concebre la participació política en la lògica institucional, però el nostre sistema restringeix els partits polítics en l'esfera de la corretja de transmissió cap a les institucions. Dic perquè tinguem present que hi ha altres maneres de concebre les institucions, però les que tenim són així. La participació, per tant, s'ha de vehicular a través d'aquests. Nosaltres podem plantejar que els partits assumeixin les nostres demandes, però en tot cas hem d'aconseguir que els partits assumeixin les nostres demandes. Podem fer fins i tot una iniciativa legislativa popular, però hem d'aconseguir que els partits en la seva majoria la recolzin, perquè si no, malgrat haver aconseguit el suport sobrat al carrer, si no el tenim a l'esfera institucional, tampoc haurà servit de res. També jo crec que cal tenir present, i les companyes abans ho comentàveu, la pèrdua progressiva de poder en les institucions. Jo crec que a vegades també analitzem un poc aquest factor i obviem que en el cicle dels últims 15 anys, sobretot, les institucions municipals i les institucions autonòmiques han tingut una pèrdua absoluta de poder en pro, en favor d'altres nivells institucionals, sobretot de l'àmbit europeu. Hi ha qüestions cabdals que no es poden legislar aquest
nivell i sobretot en favor d'altres organismes, d'altres estaments, de tribunals d'arbitratge que pengin de convenis internacionals o directament de lobbies o de multinacionals. No? I a vegades nosaltres jo crec que tenim el repte de fer l'anàlisi o la crítica a les institucions tenint en compte que són nivells que han perdut poder i que segurament haurem de complementar el nostre anàlisi respecte a les institucions tenint en compte això. No? I en últim lloc, també s'apuntava en l'anterior taula, que segurament hem d'articular la triangular. Institucions, moviments populars, mitjans de comunicació o àmbit informatiu o àmbit comunicatiu. Estranyament podem entendre la tensió o la relació que s'estableix entre institucions i moviments populars si no entenem el pes i l'impacte que té la difusió informativa en qualsevol lluita i com això acaba condicionant moltíssim la relació que hi ha entre un i altre àmbit. No? En relació als moviments populars, què podríem dir? Doncs que en primer lloc és molt estrany que assistim a un moviment popular que no tingui voluntat d'incidir en les polítiques públiques. Forma part del seu ADN, podríem dir així, que d'una o altra manera pretengui incidir, ja sigui en l'executiu directament o en el legislatiu. Però és la voluntat. Una altra de les voluntats és clarament que la seva reivindicació tingui un espai en l'àmbit informatiu, tingui difusió i que per tant és habitual que els moviments populars també busquin titulars, també busquin tenir un forat en l'agenda política i mediàtica i és veritat que la institució pot contribuir a facilitar aquesta cobertura informativa, aquesta cobertura mediàtica, la consecució d'aquest titular per donar-se a la demanda que es busca. No? També és veritat que sovint la dinàmica de queixar-nos de la institució, que sigui de forma inconscient, ens porta a buscar la solució en la mateixa institució. És a dir, ens queixem que la institució no resol, però pensem que la institució hauria de resoldre. I per tant no acabem de desfer tampoc aquest binomi, malgrat que critiquem la institució amb tota la raó. Sovint també veiem que des dels moviments populars el que analitzem és que el problema no és la institució en si, sinó que aquells que les ocupen de forma majoritària no atenen les nostres demandes. Però que això no vol dir que no segueixi sent l'objectiu que la institució tingui les nostres demandes. Per tant, hem de distingir d'alguna manera quan el problema és l'arquitectura institucional en si mateixa respecte a quan el problema és qui està ostentant la representació de forma majoritària en aquesta institució, perquè no és el mateix un tipus de problemàtica que l'altre. En uns casos podrem defensar que nosaltres, la nostra representació, ocupi les institucions per atendre les nostres demandes, en el d'altre hem d'identificar que malgrat nosaltres estiguéssim governant les institucions, tampoc podríem satisfer aquelles demandes, estem parlant d'experiències diferents. Atenant una mica en qüestions concretes, dir que la passada legislatura, justament el pas de la CUP Alternativa d'Esquerres al Parlament va generar, a final de legislatura, un treball que era un peu al Parlament, que era una mica de balanç del que s'havia fet des de la perspectiva del grup parlamentari, però que hi havia un capitulat que justament el que feia és donar veu a entitats i a moviments populars en els que s'havia treballat, per tant, que avaluessin la nostra tasca. Això que hauria de ser no només gens estrany, sinó que segurament hauria de ser obligat que es fes balanç de la feina feta, que es poguessin retre comptes de forma pública, doncs paradoxalment no hi ha cap precedent de cap grup parlamentari que hagi fet un treball similar en aquest sentit i mira que porten anys a les institucions. Va ser la CUP Alternativa d'Esquerres que per primera vegada va fer aquest treball. I què ens trobem? Doncs que totes les entitats que van i moviments que van tenir a bé participar doncs, a aquest treball que com veu al Parlament, coincidien en identificar tres virtuts del que havia facilitat la CUP al Parlament. Una, s'havia aconseguit informació que s'havia doncs, obtingut arran de que la CUP havia sigut la corretja de transmissió i l'havia activat de dins de la institució o d'altres àmbits. Dos, s'havia donat veu a les seves reivindicacions, a les seves demandes, a les seves protestes. I tres, s'havia d'alguna manera assumir, no només s'havia donat veu, sinó que s'havia assumit aquella lluita, aquella reivindicació, doncs en pròpia persona n'hem dit de la representació de l'esquerra independentista al Parlament. És curiós que no trobem crítiques salvatges, trobem entitats o moviments que prefereixen no participar del llibre perquè no volen que se les pugui identificar en clau partidista amb una formació política concreta, però no aconseguim trobar una participació en aquest treball que ens ajudi, diguéssim, a formular una queixa sobre nosaltres mateixes, sinó que ens trobem que justament i paradoxalment es planteja destacar tot allò positiu que s'ha aconseguit amb la presència del Parlament quan no era en absolut un requisit de la participació en el llibre. Evidentment, podria doncs, valorar allò que volguéssim. No tenim
ni balanços fets per altres grups parlamentaris, ni tampoc tenir massa balanços fets dels moviments populars, de què ha significat els últims cicles de lluita i la seva relació amb les institucions. Per exemple, dient això, si trobaríem segurament un primer terreny de dèficit. Un altre element que ens trobem és una manca de coneixement de la institució per part dels moviments populars, i que sovint aquesta manca de coneixement es veu suplida per un coneixement que els hi ha vingut de determinades formacions anomenades d'esquerres que s'han especialitzat en fer relacionar els moviments populars amb la institució i evidentment han viscut aquesta transferència suposada de coneixement als moviments des d'una perspectiva molt concreta. Aquest partit polític, aquest espai polític que fa de corregir la transmissió amb la institució és absolutament indispensable, és qui acumula l'expertesa, tu moviment popular em segueixes necessitant. I aquesta certa lògica clientelar que també han generat les forces d'esquerres, sovint els moviments populars les repliquen en elles mateixes i hem tingut també una feina de desfer una cultura política clientelar que existeix per part de moviments populars en relació, sobretot a les esquerres, a les institucions. Ens hem trobat molt sovint, per part de moviments o d'expressions locals, en molts casos, és que si no ho fem nosaltres ho farà iniciativa. I això sembla que sigui una cursa respecte a un espai polític en el que podem tenir determinades afinitats o coincidències o una base de suport comú, i som nosaltres a vegades també les que hem acabat caient en la rèplica, en fi, de mirall a aquesta forma de relació que han tingut determinades esquerres amb les institucions. També ens hem trobat que de vegades ens demanen que fem de corretja de transmissió d'unes demandes que rebaixen expectatives respecte al que nosaltres voldríem, que això també existeix. Els moviments populars, de vegades, amb una lògica possibilista, que també l'han tingut, o pràctica, dieu-li com vulgueu, ens trobem que tenien doncs, un sostre de demandes determinat, però que quan han vist la possibilitat de que s'aprovés alguna expressió en seu parlamentària, per exemple, que reculli les seves demandes, i això ha requerit que per ser aprovat es baixés el sostre, són els que ens han demanat que nosaltres accedíssim a aquest plantejament. Això també existeix i també ens hi trobem, per exemple, actualment amb el debat de la renda ciutadana garantida o amb un sistema trobant amb determinats casos vinculats amb la repressió, una mica més delicats en aquest cas, o ens hem trobat, per exemple, tot el que ha envoltat la suspensió de la IAP o de la llei d'habitatge, que quan nosaltres preteníem anar a la taula d'habitatge a denunciar que es volgués suprir la llei suspesa amb una nova llei i que plantejava obertament desobeir aquesta suspensió, ens hem trobat sols, no ens ha acompanyat el moviment popular que no ha demanat desobeir, sinó que ha estat d'acord, per exemple, en editar aquesta nova llei. Què passa, per tant, quan hi està la institució representant part d'aquests moviments, han d'assumir les renúncies que potser també estan plantejant els propis moviments? Quatre idees a tall de propostes. És el primer lloc, jo crec que espais com aquests no és que siguin indispensables perquè ens ajuden a reflexionar sobre què estem fent a les institucions o què estem fent als moviments populars, per tant, són absolutament imprescindibles. El que hem de fer de forma urgent i emergent és tenir una agenda d'avaluació compartida. La gent que té presència a les institucions, la gent que treballa als moviments, perquè ens superem cadascú els propis límits. Estar a l'institució no? Et pot emmarcar unes dinàmiques concretes i pots haver de tenir dificultats per identificar els teus propis límits, estar als moviments també pot emmarcar en unes dinàmiques concretes i que sigui més difícil que tu te n'adonis dels propis límits. Per tant, doncs, és molt convenient que fem una diagnosi compartida de com ha estat aquest últim cicle de presència als carrers i a les institucions, com ens hem relacionat, com ens hem confrontat, com ens hem convençut moltes vegades i que, per tant, jo crec que estem en disposició i segurament més que cap altre espai polític de fer una valoració de què vol dir doncs, la feina institucional i de carrer, de com la veiem i de com la podem millorar. I en aquest sentit, hauríem d'estar treballant amb mapes d'actuació compartida. Té poc sentit que les persones que venim dels moviments un cop entrem a les institucions siguem vistes com uns adversaris polítics o que nosaltres mateixes veiem com un alié a aquell espai polític amb el qual nosaltres hi érem. No? Per tant, doncs, convé elaborar un mapa d'acció compartida que ho fem amb certa facilitat en l'àmbit municipal, perquè és veritat que és un radi d'acció molt més acotable, però no ho estem fent en altres nivells d'intervenció política i segurament seria convenient no veure'ns com a meres corretges de transmissió, no veure'ns com espais
que han d'estar doncs, permanent enfrontats, sinó utilitzar justament l'enfrontació, la confrontació necessària, l'encaix i l'harmonia que ha de ser en alguns casos per aconseguir el que segurament seran objectius comuns. Assumir, doncs, com també es deia en la taula anterior, que el repte és anar treballant en la generació d'institucionalitat pròpia i, per tant, el repte de dibuixar els límits de les institucions actuals és interessant, però sobretot hem d'estar dedicant energies i d'estar pensant quins serien els nostres models d'institució i quines serien les nostres institucionalitats pròpies en independència de que tinguessin arquitectura institucional també com la concebem actualment. I, per últim, entendre que segurament el marc, el paraigües o el plantejament general que ens pot ajudar a fer aquest mapa d'actuacions compartides és tot el treball al voltant de la recuperació de sobiranies. Quan nosaltres ens plantegem una lògica de recuperar les sobiranies que ens han estat furtades, saquejades o directament robades o estafades, ens permet dibuixar un mapa d'actuació que té rèplica a tots els nivells d'actuació, no només al municipal, sinó al conjunt dels països catalans, per tant, a nivell de país, i en aquest sentit de la recuperació de sobiranies hauríem de tenir una agenda absolutament compartida unes i altres i veure com podem encaixar les diferents aportacions que podem fer. I per últim, recordar que a vegades els moviments populars poden i han de voler actuar en clau de lobby, és a dir, grup de pressió per intentar aconseguir els objectius que persegueixen, però que segurament no tot el país s'expressa en clau de moviment popular d'una altra manera. No totes les necessitats materials que existeixen al país tenen la seva rèplica organitzada. I nosaltres, com a força clarament antagònica, només atendre les demandes que tinguin al darrere una organització o un lobby, que siguin els millors en els sentits com a moviment popular, hem de dibuixar el país a partir de totes les seves necessitats, tingui o no tingui rèplica organitzada. I per això hem de fins i tot desbordar la nostra pròpia lògica de moviments populars, desbordar la nostra pròpia lògica de límits institucionals i dibuixar el país des del projecte que nosaltres defensem, recuperació de sobiranies, institucionalitat pròpia i haver de deixar de parlar algun dia del límit de les institucions i parlar que realment les institucions no tenen aconseguir guanyar-les. És necessari, com també comentava l'Anna, espais com aquests de reflexió, ja que ara la CUP té presència a moltes institucions i a molts ajuntaments, que hi ha hagut un augment, però no hi ha hagut un debat que anés doncs, en consonància amb aquest augment de regidores que hi ha en el territori i per tant que és necessari doncs, revisar la relació que fem entre moviments populars, entre institucions i amb quines contradiccions ens estem trobant i aquí crec que serà clar també el debat que puguem realitzar després entre totes perquè nosaltres estem apuntant algunes d'aquestes idees que hem anat reflexionant però que estic segura que entre totes en sortiran moltes més i també maneres de resoldre-les. Dit això, també contextualitzar que bé, jo vinc de la ciutat de Barcelona que podríem considerar que Barcelona és un petit país dins dels països catalans que és d'una població que arriba a quasi 2 milions de persones, que té 10 districtes diferents, amb 73 barris diferents, amb realitats socioeconòmiques molt divergents entre elles també, i per tant que analitzar els moviments populars i les institucions d'una ciutat com és Barcelona doncs, suposa d'una complexitat que ens ha fet haver d'accelerar molts debats que fins ara l'esquerra independentista i el moviment popular de la ciutat no s'havia plantejat. No? I crec que també avui és un bon dia doncs, per compartir-ho entre totes i com que hi ha companyes de Barcelona doncs, també que s'afegeixin després en aquesta posada en comú. Aleshores, nosaltres, quan entrem a l'Ajuntament de Barcelona, no entrem només a l'Ajuntament de Barcelona, sinó que també s'entra als diferents districtes, és a dir, tenim dues institucions. No? I també cal dir que la nostra gent, no? I tots els nostres nuclis i les nostres assemblees, sempre han treballat de manera territorial, és a dir, molt arrelats en els seus barris, molt arrelats en els diferents moviments populars d'aquests barris. Per tant, entrar des d'una perspectiva de llunyania en aquests barris com és la Casa Gran, com és l'Ajuntament, representa una complexitat afegida a allò que nosaltres inicialment anàvem a fer a les institucions.
Això què vol dir? Que nosaltres sempre havíem fet una lluita molt territorialitzada i passem a fer una lluita molt sectorialitzada. I crec que això és una cosa que es pot extrapolar també doncs, al conjunt dels països catalans, que trobem moltes lluites dels moviments populars que es fan en un lloc concret, però que d'altra banda no estan interrelacionades amb les lluites que s'estan fent arreu, no? I per tant queden aïllades. Això també és el que ens passa, que bueno, el que produeix, que quan entrem molts col·lectius, sobretot de lluites d'un sector determinat, sobretot en l'àmbit de drets laborals, perquè Barcelona una de les grans problemàtiques que té és la de la precarietat laboral, igual que el conjunt del país, però Barcelona s'accentua doncs, també fruit del model turístic i del model de ciutat que ha generat durant els darrers anys. I en aquest sentit, doncs, diferents col·lectius de diferents empreses externalitzades que es troben en situacions de lluita des de fa temps, aquí venen a interpel·lar és a la CUP, no? Que és una mica el que passa quan la CUP és del Parlament. I aleshores, aquí venen a fer pressió i aquí venen a explicar les demandes és a la CUP. Aleshores, nosaltres estem uns mesos que comencem a veure doncs, que hi ha moltíssims col·lectius de lluita a la ciutat. I això també ens obre la porta a una segona reflexió, que és el fet que nosaltres militant en moviments populars en els nostres barris no arribem al conjunt del moviment popular de la ciutat, no arribem al conjunt de teixit organitzat de la ciutat i no arribem al conjunt d'organitzacions de la ciutat. I per tant, cal que com a mínim no, assumim que no estem a tot arreu i que hi ha moltíssimes coses que desconeixem i que hi ha moltíssims col·lectius en lluita que desconeixem. I per tant, aquesta primera barrera és necessària en conèixer-la per tal de saber les nostres limitacions reals a l'hora de poder actuar i de poder colpejar doncs, els diferents poders econòmics i socials de la ciutat. Per tant, un cop veiem tots aquests diferents col·lectius, el que sí que també cal posar sobre la taula és de no caure en el fetichisme dels col·lectius en lluita o dels moviments populars. És a dir, anem a desgranar què són aquests col·lectius, anem a desgranar què és aquest moviment popular, a quins interessos reals responen aquests col·lectius, quins interessos hi han articulats darrere d'aquests col·lectius i anem a veure quina lluita estan realitzant perquè potser no coincideix amb el nostre programa polític. Potser malgrat no, estiguin fent una vaga o malgrat jo crec que això s'ha d'explicar. És a dir, que no tots els col·lectius que estan en lluita defensen el mateix programa polític que nosaltres com a Esquerra Independentista defensem i per tant cal que ho diguem i cal que ho posem sobre la taula i ho analitzem i aleshores a partir d'aquí decidim quin tipus de relació volem tenir nosaltres amb aquests col·lectius. Perquè una de les coses que sí que és clara, i això doncs, comparteixo totalment amb el que deia l'Anna, és que hi ha un total desconeixement del poder real que tenen els partits, sobretot els de l'oposició, en una institució com és l'Ajuntament de Barcelona. I aleshores el que passa és que ells et demanen una sèrie de coses, reunir-me no, amb el responsable de que presentis una moció, hi ha una moció nitis, no, una proposició, declaracions institucionals, que tot això, efectes pràctics, no es trasllada en res. És a dir, això no obliga el govern a virar cap a una banda o a virar cap a una altra. I a l'Ajuntament de Barcelona, que a part és un ajuntament totalment alcaldista, on hi ha moltíssimes competències que només les ha de fer doncs, l'alcalde via decret, aleshores això encara perd més importància. El que ens assenyala un dels límits reals que té la institució de Barcelona també i el conjunt d'institucions del país. Per tant, doncs, ens trobem això, no? Amb una sèrie de col·lectius que ens venen a fer unes demandes molt concretes de pressió, de presentar qüestions que nosaltres els expliquem. Per tant, aquí hi ha una feina de pedagogia, d'explicar quin és el vincle real que això tindrà amb la seva realitat i amb la seva lluita després un cop s'aprovi o no s'aprovi en el plenari. Ens trobem també doncs, que ens fan pressió, es fa realment un lobby de missatges, de whatsapps, de correus per part de persones concretes de certs col·lectius perquè el tinguis present i això també cal veure no? com nosaltres ho analitzem i per què donem més importància a aquesta lluita perquè ens fan més pressió que no pas a d'altres lluites que potser entenem que estratègicament o tàcticament hauríem d'estar potenciant. Tanmateix, aquest fet de conèixer molts col·lectius i també doncs, que hem
molts d'aquests que ja estaven acostumats a treballar en la institució i per tant diferenciem aquests col·lectius institucionalitzats d'aquells que no ho estan, i aquests col·lectius que estan institucionalitzats són els que porten anys participant directament de les diferents polítiques que s'han fet a l'Ajuntament i són els que han legitimat quan la institució diu sí, ha sigut un procés participat. Doncs són tres o quatre col·lectius que són els de sempre i són els mateixos que fa 15 anys els que han donat suport al que tirarà endavant el govern i per tant sí que és necessari fer la diferenciació dels col·lectius institucionalitzats, dels col·lectius que no estan institucionalitzats i que com que ara hi ha la CUP i confien en la força de la CUP, aleshores sí que es posen en contacte amb nosaltres. A partir d'aquí també cal dir, que això ja s'ha assenyalat en les diferents ponències que hi ha hagut, doncs, que també veiem els diferents límits, no?, que té les institucions, d'una banda pel que fa a competències, pel que fa a l'estructura jurídica i pel que fa al poder real. Governar l'Ajuntament de Barcelona no vol dir en cap cas governar la ciutat, no?, perquè hi ha tota una sèrie de lobbies econòmics, turístics, restauradors, etc., que són els que realment marquen les directrius i marquen com funciona el model de ciutat que tenim actualment. I en aquest sentit, les propostes que nosaltres creiem imprescindibles fer de cara a com lliguem la institució i el moviment popular és, d'una banda, fer molta pedagogia sobre de què serveix realment la institució, quins límits reals hi ha en la institució ara que podem tenir-los analitzats i, per tant, quina vinculació tindran les pressions que pugui fer el moviment popular en el si de la institució a efectes pràctics. I això hem d'assumir que ens hem de ficar al barret de pedagogs en aquest sentit, perquè la gent li costa molt de creure, perquè la gent ningú mai li havia explicat això, com deien els partits d'esquerres fins ara no havien fet això, sinó que havien instrumentalitzat aquests col·lectius per legitimar certs posicionaments polítics o per legitimar certa manera d'actuar i de fer polítiques, i per tant això ho hem de tenir molt clar. També hem de tenir molt clar que quan els partits, perquè ara s'ha posat de moda, parlen de que hi ha col·lectius que donen suport, gratar una mica més enllà i dir quins col·lectius, i moltes vegades aleshores ens n'adonem que només s'ha parlat amb un col·lectiu o s'ha parlat amb dos col·lectius que són els de sempre, per tant mirar també aquí estar atentes a com s'està utilitzant, no?, aquest tipus de col·lectius i sobretot avisar els col·lectius de que se'ls està instrumentalitzant. Per tant, jo crec que hi ha aquesta vessant, doncs, de ser transmissors d'informació i de ser pedagogs amb el conjunt de veïnes i de persones que participen en els moviments populars. Després, jo crec que també cal posar sobre la taula que hi ha grisos, hi ha matisos sobre que tot el que hi ha a la institució és dolent i que tot el que passa en el seu institució, tots els contactes de totes les persones que pots conèixer a nivell de lluites en el seu institució és dolent i que tot el que hi ha en el moviment popular és bo o totes les lluites són igual de vàlides. Jo crec que aquí dir sempre que una cosa és bona i l'altra dolenta, que ho acostumem a fer, al final ens porta a un camí sense sortida i per tant que cal explicar, no?, i que cal ser conscients, doncs, que el fet de ser institucions dona la possibilitat de tenir una visió molt més àmplia de moviments, de lluites i per tant d'interrelacionar-les entre elles i deixar que siguin lluites aïllades perquè passin a ser lluites compartides. I en aquest cas, doncs, apuntar al cas de la plataforma Municipalitzem, que nosaltres vam gestar com a CUP Capgirem quan vam entrar a l'Ajuntament i vam veure, doncs, que hi havia moltes treballadores de diferents serveis externalitzats de l'Ajuntament que estaven en condicions precàries, que estaven en situació de lluites moltes d'elles. Aleshores vam creure oportú generar un espai perquè es poguessin conèixer i perquè poguessin autoorganitzar-se i fer-se suport per uns serveis municipals que garantissin les condicions laborals de les treballadores, no? I en aquest sentit es va gestar aquesta plataforma que no ha fet més que créixer i en la que la CUP només, doncs, hi tenim incidència en el sentit de si necessiten fer cartells o d'una manera, doncs, més pràctica en el seu dia a dia. I una altra cosa que també és important és que quan treballem en moviments populars i en certs tipus de col·lectius, jo crec que també hem de fer autocrítica en les nostres maneres de treballar. És a dir, nosaltres venim d'una militància, moltes de nosaltres, de molts anys, venim d'una militància molt dura, molt estricta, de reunions eternes, de tothom arribar a la reunió i treure llibreta, i que quan comencem a treballar en col·lectius que formen part, doncs, d'altres realitats, que formen part d'altres lluites, d'altres maneres d'autoorganitzar-se, això no funciona.
I això no funciona, i això vol dir que si nosaltres volem créixer conjuntament amb aquests col·lectius i conjuntament amb aquest moviment popular i tenim realment una relació de tu a tu amb aquest moviment popular, nosaltres hem de canviar la manera de també fer les coses. I aquí doncs, concreto molt, per exemple, amb el cas de treballar amb treballadores sexuals. No és el mateix treballar amb un col·lectiu de treballadores sexuals o amb un col·lectiu de manters o amb gent que es troba en una situació de vulnerabilitat més absoluta que no pas treballar doncs, en una assemblea de joves del barri que un cop surt de la universitat doncs, es reuneixen i munten la festa major. No? Per tant, aquí hem d'aprendre nosaltres no? les formes de treballar en aquests moviments i jo crec que això és una cosa que farà que ens acostem molt a certa gent que moltes vegades diem representar però que realment ells no senten interpel·lats que nosaltres els estiguem representant. I finalment, afegir això de molts cops intentar veure aquells col·lectius amb els que estem lluitant o amb els que volem començar una lluita compartida doncs de quina manera ho fem i si realment aquests estan apostant pel mateix que nosaltres apostem com a Esquerra Independentista o que nosaltres apostem des d'una perspectiva de classe i des d'una perspectiva també feminista, no? Que no totes les lluites són igual de vàlides i crec que amb això també cal que siguem prudents i cal que estiguem atents. Gràcies per convidar-me a poder fer la nit vosaltres i a tota la gent que s'ha pensat al matí per ser i a la gent que està muntant l'acte, tant que dir, o sigui, tota la pesca que se'ns ha fet allà, però no es podrien fer aquests actes que són tan necessaris per avançar col·lectivament i intentar generar estructures que siguin vàlides per totes. Les aportacions d'aquesta xerrada són a títol individual, doncs el nucli local de la PAN hem tingut aquest debat, sí que a vegades hi ha hagut en algun moment, però no són col·lectivitzades, encara que Pa Bages sí que molts cops ha fet la reflexió de quin sentit té que posarem per fer apostes institucionals i de què serveixen, però sí que és evident i cert que a nivell de moviment al Principat hi ha dues apostes molt diferents, hi ha una penya que està intentant treballar per generar estructures de poder popular i veure quan se n'en sortim, i una altra que directament treballa per la institució i està pues, fent legítim un terreny de joc que entenem que no és el nostre i que no està pensat per nosaltres. Fa molt de temps, i crec que és important començar per aquí, en Pac Batges va muntar uns debats interns sobre quin sentit tenia que nosaltres doncs, estiguéssim entrant posicions a l'Ajuntament de Manresa, tinguem un munt de reunions i que podíem avançar en aquest sentit. I una miqueta la reflexió que em va sortir col·lectiva és que estàvem intentant jugar un terreny de joc que no era el nostre, que la institució està pensada per unes poques per mantenir els seus privilegis, que no responia als ritmes de les classes populars ni dels moviments populars i que la nostra incidència allà estava molt limitada i no tenia gaire sentit perquè sovint estàvem doncs, netejant la cara de la penya que està governant les nostres institucions i que a més les ha pensat, no? Les han construït elles i que havien d'intentar pensar potser en la construcció d'una institució que respongués als ritmes i als tempos dels moviments populars, ja que la que està muntada doncs, és com si estiguessin intentant jugar a bàsquet o tant de futbol, seria impossible no? bàsquet. Doncs. La reflexió és aquesta, doncs és impossible treballar en aquest marc, no està pensat per nosaltres, de fet està fet pensat per mantenir els privilegis d'unes poques, de poder privar la persona de les persones, i hi ha una contradicció tremenda entre mercat i vida que no respon en cap cas a que el moviment popular pugui sobreviure en aquest joc. Però que així, doncs, no? Veiem com podem incidir i avançar algunes coses, al final acaben siguent gotades d'oxigen per sobreviure de la nostra lluita. En aquest cas jo volia ficar com un parell d'exemples que són molt clars i que són contradiccions bèsties que acaben amb la ILP que la PA va presentar al Parlament de Catalunya i que vam decidir no, que es va aprovar i era un treball nostre i com aquesta mateixa ILP doncs, assumia els límits de la institució i deixava gent que estava en totes les assemblees fora, no, del marc d'acció d'aquesta ILP i ara mateix això està passant factura al moviment i a més és fotut quan tu vas a denunciar un cas que queda fora no, de la nova llei d'habitatge i qui tens demanat diu, bueno, aquesta llei és vostra. Llavors, doncs, el llibre és bastant bèstia i contestar és difícil. Però ficaré els exemples, intentaré ser molt breu, perquè hi hagi espai pel debat i així, perquè crec que com una mica de tard i tal, i no vull allargar gaire. Però ficaré un parell d'exemples que són com molt clars i ens els hem de menjar amb patates, perquè aquesta llei és proposada per nosaltres i per tant és legítima per nosaltres. En l'adjudicació de l'habitatge social, per exemple, la mesa d'emergència habitacional només té en compte a les famílies que tenen un ordre de desnonament de lloguer d'hipoteca per entrar en aquesta mesa d'emergència habitacional. Per tant, són lògiques de mercat aplicades a les dinàmiques institucionals i no té cap sentit no, que aquestes siguin les lògiques
que estan imperant a la institució i que a més nosaltres assumim com a pròpies gairebé i defensem la llei que està, no, doncs, està portant-nos a aquesta situació. On, només entre la mesa d'emergència habitacional que, té una, no, que ha tingut un desnonament per hipoteca o per lloguer, però tota la gent que està o bé dormint al carrer o la penya que està doncs, llogant habitacions, visquen habitatges de merda que estan no, doncs, solteres, cinc filles i tres adults amb un pis en habitació, gent que està compartint habitacions, gent que està dormint en un banc, no entra a la mesa d'emergència perquè han accedit a l'habitatge per la via del mercat, per tant, queda fotent aquesta cosa a la institució. Això també dibuixa com la institució està feta sota les regles del joc del mercat, no de les persones, per tant, la incidència aquí és limitadíssima i ens trobem nosaltres ara mateix en un 60% dels casos que entren a l'estat assemblea que la institució no pot fer-hi res. O sigui, no pot fer-hi res perquè que no existeix, són les invisibles, diguéssim. En aquest sentit, a més, les persones que sí que poden accedir a la mesa d'emergència habitacional veuran més fàcil accedir a un habitatge si tenen més ingressos. És a dir, l'administració, com si digués el BBVA, si té un pis de lloguer social i totes les famílies que hi poden accedir, una que cobra 850 euros entre pirmis i modetes i una que cobra 300, prioritzarà que la família que cobra 800 euros accedeixi a aquest pis per tal de poder garantir uns ingressos per aquell pis. Llavors, al final, no, doncs, la institució està pensada constantment com per recaudar, no, doncs, amb lògiques de mercat i deixant doncs, la gent que està fora de joc constantment. A més, l'Agència Catalana d'Habitatge té parc públic d'habitatge buit, o sigui, hi ha parc públic d'habitatge que està buit, hi ha gent que l'està ocupant perquè està sense sostre, llavors, quan aquesta gent ocupa un pis de l'Agència Catalana d'Habitatge, l'Agència Catalana respon amb repressió. Vull dir, tenim companyes denunciades per l'Agència Catalana d'Habitatge, a més, fica denúncies per un penal i no per un civil, per tant, que hi ha antecedents penals, etc. Portes de ferro, habitatges habitatges públics, etc. Vull dir que al final les lògiques institucionals són constantment, doncs, o sigui, és igual negociar amb la gent general com el BBVA gairebé, i a vegades les pràctiques són més xungles, inclús, ja sabem coses que són com surrealistes, amb blocs ocupats per la PA, que la Sareb ha seguit la gent general d'habitatge i hi havia un pis buit i ha vingut l'agència a tirar una porta de ferro perquè ningú hi pugui viure i càmeres de vigilància perquè la gent no ocupi aquests pisos. Això, crec que amb el contracte de la Sareb i l'Ajuntament de Barcelona entrava també la vigilància per part de l'administració pública dels habitatges per tal de no ser ocupats. Vull dir, no, com cedim constantment a qui mana, pues és bastant bèstia. I després, un altre cas que a mi em sembla molt heavy i que ens parla tota l'estona i que a més la llei de pobresa energètica es contemplava i sabíem que passaria i no, vam preferir aprovar aquella llei i no estic, vull dir, no estic agafant a saco de la llei, encara que ho sembli, crec que té coses positives, però se'm demanava ser crític, per tant estic sent crític, i entenem també i fèiem la reflexió que el moviment popular no té la clau màgica que ho soluciona tot, vull dir, el moviment popular té molts, no, doncs molts límits, moltes coses que no podem arribar i cada assemblea ens trobem tirades amb coses on no sabem com, no, com podem treballar, garantir, etc. Vull dir que la moguda no va de la institució és una merda, el moviment popular és el cel, perquè no és així, sí crec que el que ha de fer el moviment popular és pensar quina institució crea que respongui als seus interessos. Però bé, bueno, era un apunt perquè crec que està sent com superbèstia amb la institució. Amb els temes de la pobresa energètica, la llei no recull què fer quan una família que està ocupant, per exemple, no té llum o no té aigua. Llavors, quan nosaltres anem a serveis socials i li plantegem hi ha una família que està visquent ocupant i no té llum, com podem respondre a aquesta demanda? No? Està aprovat que hi ha uns comptadors solidaris per les famílies, bla, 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 com podem fer-ho això? No? Llavors, l'Ajuntament ens diu que sense el permís de la propietat per ficar aquest comptador no poden ficar aquest comptador a aquesta família. Per tant, ens trobem aquí una història, no? Doncs, novament, el mercat, la propietat privada per sobre de les vides, la institució no té marge d'actuació perquè tampoc assumeix el conflicte que ha d'assumir en aquest sentit i ha de negociar amb la propietat, poder ficar un comptador de llum perquè una família de 6 persones tingui llum a cada seu al mes de gener. La propietat diu que no, ja sabem com són de dèspotes, no? Doncs, BBVA, la Caixa, etc. I quan diu que no, l'única cosa que pot fer l'administració és obrir un contenció judicial que pot triar entre 7 o 8 mesos en aquesta Manresa per demanar a un jutge que doni permís a l'Ajuntament per entrar en aquella propietat i poder ficar un comptador de llum. Per tant, no, és novament la burocràcia sense respondre no, a l'urgència de l'emergència de les persones, tota l'estona de genolls al mercat intentant pidular que s'hagin ficat un comptador de llum solidari perquè una família pugui tenir estufa, per exemple, i cap mena de marge d'actuació més enllà del no podem i de la impotència. Jo no sé,
estic parlant de l'escola de l'Ajuntament de Manresa que està governat per Convergència i Esquerra Republicana. No sé si els ajuntaments o un govern en companya estan podent trobar triquiñuelas per jugar amb això, i si és així, pues que l'expliquin, però vull dir que no estic intentant confiar en l'Ajuntament aquí dintre. Però sí que ens trobem moltes més coses, no? Pues la gent sense papers, evidentment, no té cap mena d'accés als serveis d'ajuts, la penya que no porta més de 6 mesos empadronada a Manresa, pues tampoc pot accedir al BES, la penya que està per un PIRMI, però se'n va treballar un mes al Marroc, perd el PIRMI directament, vull dir, tota la lògica legal i institucional està pensada al final perquè la gent que està més fotuda, els més populars, no tinguin garantia d'absolutament res. I el moviment popular tampoc és en si garantia de tot això. Vull dir, amb les coses que fem des de la PAM, no? Des de l'obra social, nosaltres tenim 6 blocs ocupats, 60 famílies estan vicinant blocs ocupats, una escola popular feminista, etc. Amb tot això no estan garantint el dret a l'habitatge. Vull dir, estan vivint precàriament, amb por, vull dir que no és en plan de, bueno, ho podem fer o fer nosaltres perquè no tenim la varita màgica i perquè ens trobem límits constants de la nostra actuació i de com treballem les famílies. La reflexió, no? O sigui, per mi la història és que la institució és un terreny d'això que està pensant per nosaltres, que podem jugar en camp contrari i treure alguna cosa que sigui positiva, doncs jo què sé, amb la ILP hem aconseguit com tenir més oxigen, poder allargar els casos i tenir més marge de moviment, o sigui que és cert que no hi ha tants desnonaments com hi havia abans, perquè molts es poden aturar per la via dels jutjats, aturar-los vol dir aplaçar-los durant 7 o 8 mesos fins que aconseguim una habitatge social per aquella família, vull dir que tampoc és la panacea d'absolutament res, però sí que la cosa més positiva que estàvem valorant, no, des de Pac Baix i Sant Aquí de Trobada que vam fer per treballar això, és que estàvem aconseguint amb aquesta incidència política ficar a la llum la contradicció de la institució a la llum pública. És a dir, quan nosaltres entràvem una moció i aconseguíem que sigués un titular diari amb l'alcalde nostre, que és un convergent fastigós, dient que a Manresa doncs, ja hi havia més desnonaments, no? I ell orgullós i content, al cap de 3 mesos hi havia desnonaments. I nosaltres podíem, no? doncs, ficar força i deixar clar que hi havia una contradicció evident entre el que estava entrant allà dintre, el seu marge d'actuació, i el que estava passant al carrer. I això ens donava com eines per fer evident que la institució no funciona ni respon pels interessos de les classes populars i que igual s'han de canviar les normes del joc. Jo crec que, com ho deixaria aquí, crec que l'important és que pensem totes quines estructures pensem de poder popular, quina institució no la creiem perquè respongui aquests, no, els interessos de les classes populars, etc. I crec que és guai que amb les reputacions i tota la pesca hi haguin preguntes i generin més debat, que no pas com un monòleg, que és una mica de bonic, diguéssim. Sí, però... Preguntes, debat, propostes. Si era capaç d'entrar al Parlament, però no va analitzar com transformaria la pròpia CUP i la pròpia militància el fet d'estar al Parlament i quines dinàmiques genera. Vull referir que crec que els humans tenim una tendència a la llei del mínim esforç i en aquest sentit el que la CUP ha estat al Parlament crec que per bona part de la militància no ha sigut positiu, en coses com per exemple que crec que ha delegat com a moviment que l'atenció política estigui en oratòria dels diputats, que el conflicte es vegi en el Parlament i no en els carrers. En aquest sentit, crec que és negatiu que tinguem els diputats siguin grans oradors, perquè això fa que a través dels mitjans aquesta bona oratòria encara es vegi més prestigiada i crec que en bona part ens afecta i fins al punt que acaba substituint la nostra pròpia reflexió. Acabem més aviat repetint missatges d'alguns diputats moltes vegades que no pas creure'ns en les seves reflexions. Crec que, bueno, desprenir una mica de totes les intervencions, crec que una de les feines que hauria de fer la CUP ara és una mica de fer
destrampador de la voluntat dels moviments populars de canviar les institucions per canviar alguna cosa. Crec que han de ser bastant clars en què és més un abocador de temps i d'energia que no pas una solució efectiva i duradora dels seus problemes. No sé com ho podran fer i que no són útils pel Parlament si estem al Parlament, però crec que és un missatge que s'ha de començar a dir. Crec que ara estem en un bon moment, perquè a partir del 2016 podem dir que és la mort de la il·lusió en el potencial turista que tenen les institucions. Ja hem vist on pot arribar Podemos a nivell estatal. L'ambient convallada, tots som catalans i anem tots junts cap a la independència, es va trencar amb les negociacions pel nou març. Jo crec que tota aquella bilis que va sortir va ser positiva, perquè vam veure com realment pensa la gent en poder i la gent que escolta a la gent en poder. I crec que al final la nostra primera i única línia de defensa en aquest combat contra, en aquest camp contrari, som nosaltres mateixos, és a dir, el militar individual amb la seva capacitat d'autoreflexió i d'exigència. Això crec que és el que hauríem de cultivar, perquè, per exemple, ens va servir per fotre por al mas. És a dir, uns centenars de persones, tots els mitjans de comunicació en contra, menjades de l'orella, van votar en contra del seu. Bon dia. Primer agrair endavant haver fet aquestes jornades. També ha sigut una molt bona pensada i també felicitar-vos, no?, perquè són molt positives i jo seré molt doncs, a fer-ne més en el futur. Primer, bueno, jo volia comentar, no?, respecte al que comentava Sana, el tema de com expliquem, no?, quines competències té la institució envers de com explicar-ho respecte quines decisions són per manca de voluntat política, no? O sigui, que crec que, diguéssim, que com ho expliquem, perquè molta militància, doncs, realment, no sabem en quin punt és una cosa i és l'altra. Llavors, sí que seria interessant de fer molt hincapié, diguéssim, en això, no? Per exemple, el que comentava, no?, el company de Manresa, no?, de respecte a quan persones no poden accedir, diguéssim, al tema d'habitatges, que s'explosa, no?, per causa de la normativa, no?, quan explicaves que algú viu al carrer o així, no? Llavors, per exemple, això és per manca de voluntat política o és que la normativa de no sé on impideix que aquestes persones puguin entrar, no? Llavors, aquest seria un exemple que jo mateix tinc clar si és una qüestió o és l'altra, no? O, per exemple, en vez de la ciutat de Barcelona, no?, que sempre n'hem sabut, un tribunal extranyíssim que no coneixia, que diu Tribunal Català de contractes de serveis públics, ha tombat això de l'enllumenat públic, no?, d'empreses que incomplien el tema de la pobresa energètica, que no podien accedir, i aquest tribunal doncs ho ha tombat, no? Envers això, per exemple, a nivell quasi més, per exemple, estatal, doncs existeix un observatori d'igualtat, que és del Ministeri del Ministeri que porta l'acció d'igualtat, etc., que és un observatori que no té cap combat, o sigui, que no té cap competència, que només pot fer recomanacions. Per exemple, quan es donen casos de llocs de feina per a empreses privades que són masclistes, que diuen un carretero per no, que només volem homes, no? Llavors denunciar, diguéssim, des d'aquesta institució doncs aquest contracte masclista, llavors aquest observatori només pot fer recomanacions si no té envers del tribunal que explicava abans, no?, que només és un observatori que només pot fer recomanacions de dir, bueno, doncs, el proper cop, doncs, que sigui igualitari, que puguin accedir homes i dones a aquest lloc de feina, no? Doncs una mica, doncs, això com a exemple. I això és. Bé, jo era per contrariar el company que ha parlat abans, però em sembla que tenim moltes mancances com a moviment polític i tenim moltes mancances a l'hora d'intervenir, però penso que a vegades fem com una bola de palla i donem la culpa a la projecció pública. Jo, per exemple, penso que el fet que les diputades i les representants públiques de la CUP i del moviment independentista
tinguin un espai als mitjans de comunicació i puguin argumentar correctament és una de les coses que, no, que hem fet bé. I en canvi penso que una de les mancances que tenim és a nivell de programa polític, perquè més enllà a vegades de les grans proclames d'independència, socialisme i feminisme, ens costa concretar què és un programa de la Unitat Popular. En aquest sentit he trobat molt interessant el que deia la Maria respecte a Barcelona, que més enllà del fetichisme que teníem amb les lluites populars, cal saber analitzar quines lluites estan en la línia del programa aquest de Unitat Popular. Cosa que és extremadament difícil perquè tampoc el tenim massa concretat, que és. I volia preguntar a la Maria si podia desenvolupar una mica quines són les lluites que us heu trobat des de la institució a Barcelona que tenen un component més corporativista o que no entren en una dinàmica de transformació social en la línia de construcció de la Unitat Popular i del socialisme. Pues yo soy de la CUP, tipo de las organizaciones, de Podemos, aunque no me pongo la camiseta, ya lo tengo. También estoy en Villaseca en Común, que es una agrupación de electores local, Villaseca, como es el nombre. Y también participo en la creación de los colectivos. Daros las gracias por la invitación, la bienvenida, porque me encanta, siempre me lo paso muy bien. Además, he hecho ya llevo ya tiempo con Villaseca. Ya hemos colaborado otras veces con gente del local, con los amigos de la CUP. De hecho, en Villaseca Común hay una persona propiamente de la CUP. Y yo quería hacer unas preguntas, pero me gustaría que no se viese como un ataque, porque no es mi intención, en realidad me interesa hacerlas para conocer más cómo pensáis vosotros y para cosas que realmente tampoco me gustan en mi propia organización. Para terminar de más lo que veo que no me gusta. Entonces, las preguntas que me gustaría hacer son tres, que si no queréis, si puede generar tensiones, no las contestéis. Ya he empezado la curiosidad máxima, por lo que veo. Bueno, la primera es. ¿Por qué la CUP no está gobernando también en Barcelona? Aparte de por los sociales, que no está formado por el gobierno, se lo puedo entender, si ya lo sé. La segunda es si hay alguna posibilidad del tema de las entidades que hay, con las que vosotros trabajáis, cuando hay alguna cuestión que les pueda afectar a esas y que no les preguntan, preguntarle a vosotros mismos y presentarla directamente y que se la vean, se lo enseñéis. Directamente, esta entidad dice sobre esto y está sobre esto, así, de alguna posibilidad. Y la tercera, la que puede generar más conflicto, igual mejor no la contestéis, que ¿qué diferencia hay entre los presupuestos de la Generalitat y los presupuestos de Barcelona en Común, de los de Barcelona? ¿Para qué no está también la función? Esta es chunga. Hola, hola. Si no la queréis responder, porque son temas estratégicos a veces, igual no se pueden responder. Pero yo lo entiendo. Andaba a practicar. Es para. Preguntes també és aportar coses. Una de les coses que tampoc s'han dit és que quan vam portar el Berni ens vam ficar a treballar en un terreny de joc que no és el nostre i que en cap cas ens representa, i penso que és important dir que no sé si és la manca de formació política que tenim totes o altres aspectes ens hauria de portar per una cosa que jo qualificaria d'albonisme, no? Que és el saber dir no a tot seguit de coses que ens van venir i que ens van arribant, i per exemple les ILPs que s'han apuntat aquí segurament són unes, pressupostos municipals de diversos llocs són altres, on clar, s'inclou una cosa com per exemple contempla la feminització de la pobresa i tu estàs dient que no, llavors clar, això ens posa moltes vegades sortint de l'espai i la paret.
Tot això ho dic perquè jo crec que hi ha com una remor compartida, com una crítica compartida cap a tota aquesta part de la institució que òbviament no ens representa i que a més durant molts anys hem estat combatent i encara ho estem fent ara. I la pregunta o la cosa que llanço a l'aire és quan i com comencem a fer efectiu aquest trencament amb això, no? A impugnar la institució, que ho hem dit un munt de vegades, no? Anem allà a impugnar la institució. I després anem allà i veiem que allò és tan desastrós que no ens toca altre que fer-ho bé. I fer-ho bé és millor que és fer-ho millor que elles. I al final ens hem donat compte i anem legitimant aquesta institució que hem anat allà a impugnar. I a més, fer-ho bé es porta vots. I aquest creixement de vots no va en consonància amb el creixement, com s'ha dit abans, del moviment popular. I això ens deixa en unes situacions a vegades de feblesa, de tenir la capacitat de tenir ajuntaments quan els moviments populars, anticapitalistes, etc., de l'esquerra independentista, anarquistes, són els mateixos que eren abans de tenir tanta representació i d'alguna forma ens deixa allà indefenses. Llavors jo crec que una part del debat que avui s'ha de resoldre és com, quina estratègia es marca, quin camí es marca per precisament dir prou allò. I això sí que passa per una nova institucionalitat, un programa polític de la unitat popular que sigui útil per les classes populars, etc. Però en algun moment, a part d'aquest bonisme, que en el cas de la batalla contra l'anomenament d'Artur Mas ja vam poder plantar cara, però després cada cop, perquè a més aquesta batalla es desgasta, com més la llarguem en el temps, més van repetint com mosques companyes i companys que segueixen sent les nostres companyes i companyes, però que estan desgastades per aquesta lluita. Llavors, penso que d'aquí hem de sortir amb una mena de traçar aquesta estratègia per dir prou a aquest comunisme que s'ha fet en alguns comptes deixem portar. Hola, gràcies per totes les intervencions i faig una intervenció que jo crec que relaciona pot ser. Sí, en sèrio, cal? Em veieu, no? Gràcies. Que relaciona també amb el tema de la taula anterior. Portem un lloc que molt de temps en el debat de si les apostes, invertir tot el temps que invertim en l'àmbit institucional, des de la CUP, ens està restant força en la resta d'espais organitzats o no, i que hem fet els nostres moviments populars i invertim la millor de les nostres persones o les millors de les nostres militants, no les millors, però les molt bones en les apostes de la CUP, i llavors no, totes aquestes reflexions les hem fet molts cops, però ara mateix, i és un pensament que em ve molt nou i no el tinc massa ben pensat, vull dir que perdoneu si no s'entén bé, però sí que ara mateix estava pensant que totes les intervencions que s'han estat fent són sobre municipalisme i lluita institucional, són en espais on, diguem que l'estratègia política de la CUP, l'acció política de la CUP i les apostes que fan, a part que tinguin més o menys èxits, estan bastant alineats en el que serien les nostres apostes com a militants de l'Atabant, de la COS, de l'Arran, o altres militants que estem clavats en lluites que creiem que més o menys anirien en la línia de la construcció contra el poder popular. Llavors, d'alguna manera, en aquests municipis o en aquests espais en què directament CUP té dos ànimes i té dues estratègies polítiques diferents i té dues apostes diferents per a desenvolupar la seva acció política, en aquests espais en què aquesta afinitat no hi és, en què la CUP té unes altres dinàmiques de treball, en què els interlocutors amb els que treballen són uns altres i en els quals directament les nostres organitzacions no poden treballar conjuntament perquè no s'entenen, no s'entenen personalment, no s'entenen políticament, no s'entenen estratègicament. Jo crec que no cal que ho abordem ara, però jo sí que crec que és un tema de reflexionar, perquè tal com hem anat vestint tota l'acció política, no sé, a nosaltres, per exemple, ens passa que ens costa molt, tot i que treballem a carrer, ens costa molt que les nostres lluites donin èxits reals, perquè no tenim a ningú que vagi a defensar realment que les apostes que hi hagin. No m'explico? Una mica més breu que les anteriors, tu que ho respondes.
Gràcies. A veure, jo crec que la pregunta és el que fem. Vull dir, estem tot el rato donant moltes i nosaltres tenim una proposta, tenim una ideologia que després quan arribem a les institucions no estem treballant com a tal. És a dir, no podem anar a les institucions crec, sincerament, a gestionar crudes. Vull dir, no podem gestionar i fer-li més fàcil a tota la vessant socialdemòcrata amb polítiques que nosaltres hi fem. Per mi, realment, així molt ràpid i senzill, ens posem un tauler d'escacs, juguem els escacs, però volem jugar amb les regles de les dames. Perdem. Nosaltres volem enterrar el capitalisme jugant amb les regles del capitalisme. A les institucions entenc que hem d'anar a tirar, a carregar-nos i a treure totes les contradiccions de la institució en el moment en què gestionem sense necessitat el que al final no estem fent més que anècdotes i perdem. Guanyarem en vots no és per qüestió del PP, perquè estem entrant més en el discurs hegemònic. I quan fem el discurs més hegemònic, millor caiem. Algo fem malament quan tu parles en un lloc i que us ve a tothom. Perquè estàs fent el discurs del sistema. Vale, com que el següent debat és justament sobre la construcció d'una esquerra del segle XIX, no, les sabentes del segle XXI, els països catalans ara i avui, jo crec que us podríeu concentrar en respondre les preguntes que facin referència doncs al tema concret de la xerrada que heu fet o les que només pugueu respondre vosaltres, per exemple, les que fan referència a l'Ajuntament de Barcelona, no? I deixem la resta de preguntes i de reflexions per la següent xerrada, si us sembla bé. Vale? Hem volgut anar com ràpid justament per deixar temps al debat i això fa pensar que evidentment segurament hi ha temes que no ens hem situat molt correctament com a mínim jo. Jo el que volia aconseguir amb la intervenció inicial era distingir entre, és a dir, la institució té normes i té actors i hi ha combats que tenim contra les normes i combats que els tenim contra els actors, perquè és veritat que els actors poden ser responsables de canviar les normes, però no totes, perquè nosaltres podem ser l'actor principal i únic en una administració com la municipal i no tenir capacitat de canviar totes les normes que afecten a la vida municipal. Jo deia, els partits polítics són corretge de transmissió de la participació del fora cap endins, així es va definir la institució institucional en les seves normes que el regeixen. Però la participació no és necessàriament poder i això ens porta a l'altre element de reflexió. El fet que les teves demandes tinguin corretge de transmissió cap al dintre no vol dir necessàriament que això sigui una lògica d'empoderament. Són coses diferents. Jo crec que això és una mica com el terreny abstracte sobre el que reflexionar, però que és important distingir-ho perquè si no a vegades barregem coses. Anem a impugnar les institucions, anem a impugnar els actors que les han estat gestionant fins al moment, anem a impugnar actors i normatives sense cap, no? Sense cap normativa ens sentim còmodes o a vegades sabem que determinades normatives sí que ens han representat les nostres demandes. Vull dir que, jo crec que és una mica més complexa. El company deia, vosaltres feu una activitat de demanar, no, a les entitats, als moviments, posicionament concret sobre aquests temes que s'estan treballant a la institució, si és una pràctica habitual. El que passa que això també porta a reflexionar si nosaltres hem de voler que els moviments populars tinguin part de la seva activitat permanentment centrada en resoldre'ns les nostres necessitats, els nostres argumentaris i els nostres posicionaments. Aquí hi ha una tensió també. És positiu que tu puguis dir que el que dius ho dius perquè és el que et demana que diguis el moviment LGTBI i l'altre és que ets conscient que mentre tu estàs demanant al moviment que estigui pendent de la teva llei, del teu faristori, de la teva emoció, no està, per exemple, doncs, fent denúncia i combat de carrer. L'altre element de reflexió és si a les institucions hi anem a portar conflicte o hi anem a fer altres coses. No? Llavors és una reflexió que s'ha de fer com a moviment. Els llocs de treball, a tots els llocs de treball, com a militants, hi anem a portar conflicte o també ens convertim en gestors i en peons del sistema capitalista. Llavors, a mi em sembla bé que situem el conflicte en més llocs on el tenim, massa poc conflicte hi ha, però llavors la reflexió ha de ser més convertida a nivell de moviment. Jo crec que avui no veníem aquí a sortir una estratègia que ha de tenir, no? L'esquerra bandista de les institucions, crec que no es podria ventilar en 4 hores sinó a posar alguns elements de reflexió i a constatar segurament que endavant pot tenir absolutament un paper absolutament clau, no? En aquest anàlisi del que s'està fent a les institucions i als moviments.
I per acabar, en relació al company de Podemos, no pateixis tant per fer les preguntes que ens han fet. Cap d'elles és incòmode, jo pensava que m'anaves a demanar un tema personal íntim. Res del que has demanat no ha estat explicat públicament, fins i tot el personal íntim, al igual també te'n podria respondre. La qüestió dels pressupostos ho hem explicat sobradament, jo aporto una part, Maria, que complementi o que afegeixi el que consideri. Nosaltres tenim una fortíssima gelosia de la nostra autonomia local. L'autonomia local no és un mantra buit, jo crec que és bona part no, de la idiosincràsia del moviment de l'esquerra independentista a tots els nivells, i no s'entendria que cap posicionament de cap dels nostres companys en cap dels nostres ajuntaments fos moneda de canvi de cap cosa. No ho acceptaria, jo crec, ningú de nosaltres, i això segurament explica bona part, s'ha explicat per bona part de la tradició llibertària, que potser Podemos no teniu tant, i és una llàstima perquè és molt recomanable i no és un retret, és una observació, de veritat. I per tant, no té res a veure que tu donis opcions, pressupostos autonòmics o a qualsevol municipi i donis el nom a l'Ajuntament de Barcelona. I dic, no? D'altra banda, el paper que nosaltres estem jugant a l'Ajuntament de Barcelona està, d'alguna manera, decidit per la militància de CUP que girem Barcelona, i el paper que té el grup parlamentari està decidit per la militància de la CUP d'Acció Parlamentària. En tot cas, sí que podem dir, amb tots els límits que vulguem analitzar sobre l'assemblearisme, que una i altra decisió podem assegurar que les prenem entre totes, no? Tothom ho pot dir, això. Començant per la pregunta que ha fet el Torrent, una mica quan diem el fet de no fer fetitxes de certs col·lectius o certes organitzacions que formen part del moviment popular i contrastar sempre amb el programa que nosaltres tenim, explicar també que la CUP Capgirem en Barcelona, per arribar al programa que té ara, va fer tot un procés que va durar més d'un any, quan es va fer la trobada popular municipalista, on hi van participar molts actors, i inicialment doncs, hi participaven persones que ara estan a Barcelona en Comú, també sigui dit, i era un espai doncs, conjunt en el que es van treballar doncs, diferents àmbits, tant de turisme, de salut, d'habitatge. Per tant, podem dir que tenim un programa que, malgrat ara, després de dos anys, veient doncs, totes les concrecions que requereix el fet d'estar institució a l'hora d'elaborar una política pública, perquè tampoc som experts de polítiques públiques, sí que té mancances, però tot i així té unes línies molt clares, no? Pel que fa al tema serveis públics, pel que fa a feminismes, pel que fa a col·lectius amb vulnerabilitat, és a dir, té unes línies que són molt clares i que per tant ens és molt fàcil contrastar si els col·lectius amb els que estem treballant realment s'adequen o no a aquestes línies. Sí que és veritat també que hem vist com col·lectius amb els quals abans ens haguéssim trobat i ens hi trobàvem al carrer, ara no ens hi trobem, no? Perquè tenim un govern doncs, que és Barcelona en Comú, que també s'erigeix com aquell representant de lluites, i això ens ha passat dins d'un cas molt evident, és la lluita dels manters de la ciutat de Barcelona, una lluita doncs, que estava articulada i que està molt articulada i que per nosaltres és un exemple d'empoderament de persones amb una alta vulnerabilitat i que els han vulnerabilitzat encara més, i eren lluites dins del col·lectiu de Mirades de Barcelona que abans ens trobàvem moltes persones que ara estan al govern de l'Ajuntament de Barcelona. I això ens entristeix, ens preocupa i ens genera molta ràbia i inclús fàstic en moltes ocasions, no? També. O gent que defensava també fermament que s'havia d'isoldre la unitat d'antiavalors de Barcelona perquè era una unitat racista, era una unitat classista, i que ara defensa i tanca files totes les actuacions que té posa la Guàrdia Urbana a la ciutat de Barcelona, i que abans ens trobàvem doncs, colze a colze lluitant també per les polítiques de la Guàrdia Urbana, i ara no, doncs, tenen aquesta actitud. Per tant, hi ha persones concretes, persones que venien de col·lectius, també en aquest sentit doncs, nosaltres amb la PA, quan hem volgut debatre sobre propostes d'habitatge que s'estan fent a l'Ajuntament de Barcelona, ens és molt difícil fer-ho perquè des del mateix Ajuntament es diu que ja s'ha gestionat, que la PA ja ha donat l'okay a tot el que s'està proposant. Quan parlem en matèria de turisme, per exemple, doncs, l'Associació per Barris de Turisme Sostenible, hi ha molta gent que també prové d'iniciativa i que per tant compra com no, el Teuat, que és un pla que s'ha fet ara per evitar el turisme,
que bàsicament és que la ciutat continuï creixent en matèria de turisme i d'allotjaments turístics, però de manera atomitzada a tots els districtes, doncs aleshores aquesta associació, que teòricament és reivindicativa per la ciutat de Barcelona en matèria de sostenibilitat del turisme, es converteix en un peu més del govern, també amb plataformes tot pujades. Nosaltres ens hem trobat la Mercedes Vidal, responsable de TMB i responsable del govern en matèria de transport, trucant a companyes nostres perquè no es moguessin en el carrer, no? I perquè no fessin reivindicacions en matèria de transport públic a la ciutat. Això és una realitat en la que ens hem trobat, és una realitat que és crua, és una realitat que ens alerta també del paper que nosaltres podem tenir en ajuntaments en el que tinguem l'alcaldia, no? I per tant, per això sempre estem molt amatents a allò que s'estan fent en altres llocs. Però sí que hi ha col·lectius, per exemple la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, doncs que hi ha gent concreta que precisament, com que no són portaveus, malauradament, que són persones que estan molt vinculades al partit que està governant. I per tant, nosaltres ens qüestionem la nostra relació amb ells, en tant que els diguem l'esquena ni molt menys, però sí que discutim les polítiques, ja que creiem que tenim un programa diferent que fins ara ells també teòricament tenien. És a dir, que no era tan allunyat el que teníem en un inici, però el que veiem, no, a la realitat. I després, contestant també el fet de per què no vam anar conjuntament Barcelona en Comú i guanyem en aquests moments i la Trobada Popular Municipalista. El cert és que es va estar treballant conjuntament durant molts mesos, però va haver-hi un moment en què es volia incloure Iniciativa per Catalunya a la candidatura de l'Ajuntament de Barcelona. I nosaltres, una de les premisses que sí que havíem treballat com a Trobada Popular Municipalista és que no volíem anar amb els que havien estat responsables de la situació de precarietat laboral, amb la situació de pobresa que ens trobem ara mateix a la ciutat de Barcelona, i per tant que volíem construir un projecte totalment nou, totalment independent, i que realment doncs defensés els interessos de classe i que realment també tingués una perspectiva feminista que transversalitzés tot el programa. Això no va ser possible, van haver-hi doncs unes persones que formaven part d'aquest espai de guanyant que van decidir apostar per anar amb Iniciativa, un partit que no ha retut comptes de les diferents actuacions que ha desenvolupat a la ciutat de Barcelona, que també ha fomentat la precarització en base a les externalitzacions de moltíssims serveis a la nostra ciutat, i que públicament no ha dit que s'hagués equivocat en cap moment, i per tant nosaltres enteníem que com a candidatura municipal que defensava uns interessos determinants, doncs no podíem anar de la mà d'aquestes persones. No ens semblava coherent ni ens semblava legítim, i per principis ideològics ho veiem totalment una contradicció. I pel que fa als pressupostos, doncs el que apuntava l'Anna, sobirania municipal, nosaltres per aprovar els anteriors pressupostos que hi havia hagut i les modificacions pressupostàries havíem arribat a uns acords, i aquí vull deixar també sobre la taula tot el que són les negociacions en el si de les institucions, de partits que estan a l'oposició amb el govern, i com es gestionen aquestes negociacions, perquè algun dia potser ens hauria de fer classes també de si realment cal entrar a negociar, no s'ha d'entrar a negociar, o decidir molt clarament quines són les línies vermelles, o si s'han de posar línies vermelles o no. Però en tot cas nosaltres havíem acordat tota una sèrie de coses per deixar que allò tirés endavant, que era per exemple doncs una partida pressupostària per realitzar un canvi de ciutat, com era també una partida pressupostària per diferents municipalitzacions, com era també la internalització de diferents serveis, i això no s'havia complert en el moment en què es torna a debatre aquests pressupostos. Per tant, entenem que el govern no té legitimitat per nosaltres, a part també es dona l'entrada del Partit Socialista al govern de la ciutat, i entenem aleshores que la nostra aposta política davant d'un govern que teòricament la transformació vira cap a una altra banda. No? I de fet la realitat ens està demostrant que ho vam fer, que vam actuar correctament. Sí, que jo crec que més que una qüestió de voluntat és de com s'ha construït el xiringuito. El xiringuito han construït uns pocs, doncs conservant privilegis, o crec que no, 1% de parc públic d'habitatge, comparat amb el 25% de mitjana europea. Per tant, la voluntat ha sigut de construir un xiringuito que rebenti la vida de moltes persones i que potser després hi ha molt pobres. Llavors, la treballada
social que vol intentar donar un pis a una persona que tenia sostre, no és que no vulgui, però és que no té feina per fer-ho perquè el parc d'habitatge públic no existeix. Llavors, no, la llei d'expropiació seria pagar un preu de mercat perquè ara seria més car que expropiar que comprar un preu de mercat, no es fa, no hi ha habitatge públic, no hi ha eines, i tampoc hi ha eines legals perquè la realitat està construïda en base de dret a propietat privada i no viure dignament, per tant, no seria molt sec, no poder dir. Més enllà de les que el moviment popular es pugui generar, que és tota la porta, si s'ha eliminat, no hi ha gaire més. Doncs moltes gràcies a totes tres i a tothom per participar al debat. Ara el que farem, si us sembla bé, és un descans de un quart d'hora just, perquè dos quarts en punt començarem aquí la...